Bé, des de la CUP hem organitzat avui una xerrada sobre la municipalització de l'aigua, que és una campanya que fa cosa d'un parell d'anys hem començat aquí a Sant Cugat i que també s'ha començat a altres municipis de l'àrea metropolitana i de la comarca per aconseguir que cada municipi tingui una gestió pública del servei d'abastament d'aigua. Per què ho fem això? Perquè des de la CUP creiem que l'aigua és un bé públic, que vol dir que és un bé de tots i totes nosaltres i com a tal no pot estar gestionat per empreses privades. Que aquestes empreses tenen com a objectiu enriquir-se fent arribar l'aigua potable a les aixetes de la nostra població. És més, aquest bé públic és de primera necessitat per totes nosaltres i pels nostres ecosistemes. L'aigua, l'any 2000, va ser declarada com a bé comú no comercial i l'any 2010 va ser declarada per l'Assemblea de les Nacions Unides com un dret fonamental. Nosaltres creiem que l'Ajuntament ha de ser un instrument al servei del poble. Per aquest motiu, els serveis municipals s'han de gestionar de manera pública i no privada. Més endavant, les persones que ens acompanyen avui aprofundiran el per què és millor la gestió pública de l'aigua, però deixeu-me que us doni un parell d'exemples. La municipalització ens servirà per recaptar els beneficis que fins ara s'està quedant Sorea, que és una empresa privada, i que aquests beneficis puguin servir per invertir en despesa social, per exemple, o en habitatge públic, o amb el que com a ciutadans i ciutadanes decidim. Un altre exemple dels beneficis de la municipalització és que això implica que cap persona es vegi afectada per un tall d'aigua per culpa d'un impagament dels rebuts. El 2015 la CUP vam veure la necessitat d'encetar una campanya per la municipalització de l'aigua, ja que la concessió del servei d'abastament d'aigua a la nostra ciutat finalitzava el proper juny del 2019. Aquest fet ens permetia poder tornar a internalitzar un servei bàsic com aquest, que és propietat municipal, sense haver de fer front a indemnitzacions milionàries. A partir d'aquí veurem com havíem de treballar en dues línies d'actuació. La primera, la campanya al carrer, a través de la tramesa d'informació a la ciutadania i la mobilització popular, i la segona, la campanya a la institució, treballar perquè l'Ajuntament fes un estudi de viabilitat de la municipalització d'aquest servei i una vegada finalitzada la concessió amb Sorea, que aquest servei passi a tenir una gestió pública. Com us podeu imaginar, l'aigua que ens arriba a les aixetes santcugatenques no apareix del no-res, sinó que arriba a través d'una xarxa d'infraestructura supramunicipal i és per això que avui hem convidat el Pau Ortiner, membre d'Aigües Vida, que ens explicarà com està el servei d'abastament d'aigua en baixa des d'una perspectiva més global. També hem convidat a l'Eduardo Càliz, que és coordinador de la CUP Poble Actiu de l'àrea metropolitana, i ens explicarà com està el servei d'abastament d'aigua a l'àrea metropolitana de Barcelona, de la qual Sant Cugat hi formem part. I és on, per exemple, s'aproven les tarifes de l'aigua del nostre municipi. Després, per la Núria Gibert, que és portaveu del grup municipal de la CUP Procés Constituent a Sant Cugat, i ens explicarà com està actualment la taula per l'estudi de la municipalització de l'aigua, com està el servei d'abastament de l'aigua a nivell local i com i per què estem impulsant aquesta campanya per la municipalització de l'aigua. Res, jo li cedeixo la paraula al Pau. Bé, se'm sent? Primer de tot, bona tarda, gràcies per convidar-nos a la CUP de Sant Cugat. Ara ja portem una ruta de CUPs bastant important d'anar voltant pel territori, a dir també ho coneix prou bé. I portem una ruta perquè segurament en aquest país estan canviant coses i l'hegemonia privada que hi havia en aquest país segurament ara es posa en dubte i podem avançar cap a la gestió pública. Jo us explicaré en tres conceptes bàsics, un que és governança i gestió, una mica per conceptualitzar què és una cosa i què és l'altra, l'altre per què nosaltres defensem la gestió directa i el tercer punt, el que venim a explicar i és el principal, és què creiem que està passant aquí a Catalunya. En primer lloc, la diferència entre gestió i governança.
Per nosaltres això ho diferenciem molt perquè la governança és una cosa que s'ha de fer sempre, és a dir, governar els serveis, controlar els serveis és una cosa que s'ha de fer a tots els municipis de Catalunya i que no s'està fent pràcticament enlloc, i la gestió pública, s'entén, és una aposta que pot fer el municipi per tal de controlar millor el servei. Quina és la diferència entre una i l'altra? El gestor és una empresa externa, una empresa o interna o externa a l'Ajuntament, és a dir, i privada o pública, que és la que es preocupa de cobrar-te la tarifa, de portar-te l'aigua fins a casa, de reparar si hi ha avaries, de pagar uns treballadors perquè funcioni l'aigua, de fer campanyes per reduir el consum, i és una part més, com si diguéssim, operativa. L'altra, la part del govern, de la governança, és la part més política. Aquesta part és la que decideix quines tarifes s'apliquen, quines són les prioritats del servei, per exemple, prioritats que canviem les canalitzacions i no les traiem les de fibrociment, apostem per uns comptadors que siguin electrònics perquè així estalviem en lectures i en personal. És a dir, que és una part molt més política i que no té a veure amb la gestió operativa. I què entenem que ha passat en aquest país? Nosaltres posem les dues fotografies de l'ideal i del real perquè creiem que ha passat una cosa que no hauria de passar. Us explico. L'objectiu és que els regidors tinguin informació del servei per tal de poder-ne fer un major control. I de fet ara ho estàvem parlant i realment d'informació sobre la gestió i el cas de Sant Cugat no en tenim pràcticament cap. Així és impossible fer una governança. I per què ha passat això? Doncs perquè durant molts anys l'únic control que hi havia d'aquest servei era mitjançant dinars que l'empresa del que sigui pagava un dinar a l'enginyer i el regidor, els convidava a dinar, els deia més o menys com anava tot i ja està, i aquí s'acabava. Això és el que ha passat, és la part real, i l'ideal per nosaltres és que hi hagi una dotació econòmica i una dotació d'esforç polític per a controlar aquest servei. És a dir, que hi hagi un tècnic, per exemple, a l'Ajuntament que et sàpiga conèixer aquest servei, en cas de gestió indirecta, i que hi hagi més informació del servei. Per tant, aquesta és la nostra diferència. I posem la foto d'una obra pública, com veieu, un asfaltat, perquè és cert que en aquest país no associaríem obra pública a transparència, perquè de casos de corrupció n'hi ha molts, però sí que les obres públiques s'hi dota una quantitat econòmica per al control. Després ha passat el que ha passat, però sí que hi ha un percentatge de l'obra que va destinada a aquest control i que això es faci bé. Nosaltres entenem que pels serveis hi ha d'haver una part que es destini al control d'aquests serveis per part dels ajuntaments. Feta aquesta contextualització, us diré més o menys els 3 o 4 punts que nosaltres veiem importants per defensar la gestió pública. El primer d'ells és que l'aigua és un bé comú i creiem que si fos qualsevol altre bé no s'hauria de gestionar de manera pública, però en aquest cas, com que és un bé que és necessari per a la ciutadania, s'ha de gestionar de manera pública. I li hem de treure l'aigua de les mans de dues multinacionals, que són Suez i Veolia, de matriu francesa, que són les que han estat gestionant l'aigua durant molts anys a tot el món. Perquè us feu una idea de fins a quin punt l'aigua dona beneficis, hi ha molts números de les dues empreses amb els ingressos que tenen i hi ha molts zeros al darrere dels números, per tant us podeu imaginar que és un muntant important i que per tant és un negoci, fins ara ha estat un negoci molt elevat. Què ha passat en aquest país i quins són els culpables una mica de per què estem aquí? Els culpables són clars, és la Caixa, és Fainé, que és propietària del grup Suez, del qual és propietari Agbar, i quin ha estat el model que s'ha fet seguir? Us contextualitzo a nivell mundial. A nivell mundial la gestió pública gestiona el 90% de la població del món, es gestiona de manera pública. Quan anem baixant el focus, a Espanya aquest percentatge és del 50% de gestió pública i quan acotem més el focus estem parlant que és menys del 20%. Què ha passat a Catalunya? Doncs que ha estat una bombolla de la gestió privada. Bàsicament això. I dues coses més sobre això. La primera, el 83% és de la població de gestió privada i dues coses més.
Aquesta gestió privada no està repartida entre moltes empreses, familiars, que porten molts anys fent-ho, sinó bàsicament està el 75% en mans d'Agbar i els altres en petit percentatge de Qualia i d'Acciona. I la segona és, si bé és cert que el color blau al mapa es veu molt, el color blau és el que nosaltres entenem gestió pública, el vermell és gestió privada o mixta, la majoria de les taques blaves que són els municipis gestionats de manera pública són els municipis petits. Per què? Perquè a ningú li interessa anar a gestionar l'aigua del Fes, que és un municipi de 150 habitants de Lleida, perquè d'allà no en treuen un negoci. D'on treuen negoci? Doncs de Sant Cugat, de Barcelona, de l'àrea de Tarragona i de les petites ciutats, de les mitjanes ciutats i grans de Catalunya. Per això tenen el mapa pintat, a les zones on hi ha més població, pintat de vermell. Per què apostem per la gestió pública i per quina gestió pública apostem? Nosaltres no diem només gestió pública, bàsicament perquè llavors ens quedaria malament. Per contextualitzar, l'únic municipi del PP que el PP governa a Catalunya, que és Pontons, té gestió pública. Per tant, hòstia, sembla estrany, no? Perquè la CUP estigui defensant el mateix que defensa el PP a Pontons. Bé, clar, no estem defensant només la gestió pública, estem defensant una gestió pública d'entrada que serveixi per construir territori. És a dir, que tingui com a objectiu reduir el consum d'aigua, perquè de tal manera que la gent del Ter li baixi aigua pel riu i que la gent d'aquí a l'àrea metropolitana no estiguem tant tirant de l'aigua del Ter, i perquè l'aigua serveix per construir territori de tal manera que si nosaltres som solidaris, és a dir, si la gent del Ter és solidària, també crea comunitat i crea un sentiment compartit d'aquest recurs. La segona, per a la transparència, l'exemple és Sant Cugat, que no teniu cap mena d'informació del servei o que fins ara no n'heu tingut cap mena. També hi ha Terrassa, en què hi ha hagut molt poca transparència sobre la gestió. I la tercera és el control social, vosaltres en dieu el control popular a la CUP, que bàsicament és poder decidir quin tipus de model de gestió tenim i que la ciutadania pugui participar en la decisió segurament de la tarifa, que ja es decideix per ple municipal, en aquest cas AMB, i que pugui participar en pensar què fem, per exemple, que és un dels majors problemes, què fem quan alguna persona no pot pagar l'aigua, quina és la decisió que col·lectivament com a ciutadania prenem amb aquestes famílies que no poden pagar l'aigua. L'última cosa de per què defensem la gestió directa, i amb això acabo la segona part de l'exposició, d'entrada per desmentir un mite. Ni el preu és més alt en gestió pública, ni és més eficient, ni inverteixen més. Les dades no són de la CUP, són del Tribunal de Cuentas espanyol, 2011, ciutats petites i mitjanes. Les diferències són que en gestió privada hi ha un 22% més de preu, hi ha un 30% més de pèrdues i hi ha un 15% menys d'inversió. Per tant, el mite de la gestió privada s'acaba amb unes dades que no facilitem nosaltres, sinó que facilita el govern espanyol. I concretament a Catalunya el preu de l'aigua és un 25% més car en municipis de gestió privada. La segona, enquesta del GESOP, el que ens diu l'enquesta és que el 79% de la població prefereix la gestió pública en els béns essencials per a la vida abans que la gestió privada. I sorprèn perquè les dades el que diuen és que en el cas dels votants de Convergència, del Partit Popular i de Ciutadans, la majoria aposta per la gestió pública dels serveis com l'aigua i també en el cas de l'educació i la sanitat. Tercer bloc i acabo. Bàsicament el que venim a dir nosaltres és que després que Catalunya estigui en mans d'una hegemonia privada, ara el que pot venir ja només és cap a positiu. Venim d'una situació que és una bombolla de la gestió privada, per tant, tot el que vingui serà bo. I això es concreta en una campanya que nosaltres diem una onada per la gestió pública. La paraula que popularment diem per recuperar el servei i per internalitzar és la remunicipalització, no és una paraula totalment tècnica, però sí que ens va bé. I què ha passat els últims anys aquí a Catalunya? Doncs que més de 15 poblacions han apostat per la remunicipalització, petites i grans, i que en els propers anys, i Sant Cugat és l'exemple, en els propers 5-10 anys hi ha
uns quants pobles que tenen la meitat de la població de Catalunya, estem parlant de 3,5 milions de persones que hauran de decidir. Bàsicament és àrea metropolitana, però també hi ha el cas de Girona, hi ha el cas d'Igualada, hi ha el cas de Bellpuig, Torelló i altres municipis que hauran de decidir si aposten per la gestió pública i privada. I nosaltres el que entenem és que ara és el moment de remengar-nos, perquè aquí ens anem a jugar el futur de la gestió pública i de la gestió d'un bé essencial per a la vida. Del tema, ara aniré un moment a explicar més o menys diverses coses del que entenem que ha passat. Bàsicament començarem el tema de Terrassa, després comentaré alguns pobles de Catalunya que han de decidir el tipus de gestió i després el tema AMB li passo a l'Evi que és qui ho fa. Sobre Terrassa està a prop i segurament ja ho heu llegit, però nosaltres volem destacar 3 coses que han passat. Una, el moviment social que ha creat i ho ha mogut tot. A Terrassa s'ha canviat el model de gestió privada pública, no ha acabat el procés són llargs, són de 4, 5, 6 anys, però sí que ja estem encarant a la fase final del procés i l'origen de tot això és la gent i és la ciutadania activada a través de la taula de l'aigua de Terrassa que estan donant ja no només una lliçó de com es gestiona l'aigua, sinó una lliçó de com s'aposta per la recuperació de serveis públics, perquè segurament a Terrassa després de l'aigua vindran molts més serveis públics que recuperaran. La segona és el paper del PSC i el paper d'alguns partits com Convergència que es juguen en un moment complex. Per què? A Terrassa l'alcalde no volia remunicipalitzar, però qui va instar a l'alcalde a remunicipalitzar va ser l'empresa privada. Per què? Bàsicament perquè no li donava informació. L'alcalde, després de mesos de no rebre informació, va decidir tallar i va decidir apostar per a la gestió pública. I per què això? Doncs perquè ha vist que al ple hi havia una majoria a favor de la gestió pública i que la gestió privada, malgrat que portava molts anys a Terrassa, que era una empresa molt antiga, l'empresa li havia robat a l'alcaldia, per tant a l'Ajuntament, la titularitat del servei. A la pràctica li havia robat perquè no impedia a l'alcalde tenir informació. I la tercera, què ha fet l'empresa? I també va bé perquè us pugueu anar situant en què passarà en aquest poble els propers anys i què farà Soler. D'entrada dirà que el personal el poden fer fora, mentida, el personal continuarà. En segon lloc dirà que el cost de la remunicipalització val molts milions, a Terrassa van dir 60 milions, s'ha d'acabar de demostrar, però segurament el cost serà menys de 2 milions d'euros. I tercer, començaran una campanya comunicativa, probablement, per defensar el que n'ha dit Akbar aquesta setmana, que ens ha celebrat els 150 anys, que deien un acord públic-privat. Començareu a sentir camps de sirena de col·laboració pública-privada, bàsicament continua sent gestió privada, ho dic perquè ho entenem. Pobles, intento anar acabant. Hi ha molts pobles, aquí hi ha una llista, no m'extendré, però sí que diré 3 pobles que sent a Sant Cugat em semblen importants. Girona, Sant Cugat i Igualada són 3 pobles governats per Convergència, en què Convergència veurem quin serà el seu posicionament. Fins ara un dels partits que estava més dubtant entre gestió pública i privada és el PSC i ja s'ha passat a la gestió pública, en part. Veurem quin és el paper de Convergència i com s'acaben posicionant, perquè a més Convergència té un problema que és que bona part dels municipis que gestiona, com són Reus, Mataró, Vilanova i Geltrú, Vilafranca i Manresa, defensen contundentment la gestió pública. Conviuen diferents ànimes dintre Convergència i veurem a Sant Cugat quina de les ànimes tenim, si és que tenen ànima. AMB no hi entro, llavors l'última cosa. Nosaltres el que hem vingut a dir és que la remunicipalització l'està impulsant partits de tot tipus. La setmana passada ens arribava la notícia que l'última remunicipalització era a Bellpuig, on governa Convergència en majoria absoluta i han apostat per la remunicipalització amb un acord, a proposta de la CUP, d'acord, però amb un acord de CUP, Esquerra i Convergència, que Convergència no necessitava aquest acord, però sí que hi ha una majoria total de tots els regidors a favor de la gestió pública. I per tant són molts els municipis que han apostat per la gestió pública, ho ha fet ara instant la CUP, a Terrassa el PSC, i nosaltres és el que intentem dir, que és que aquest procés, que és la remunicipalització, no va d'esquerres i dretes, sinó va de qui està més al servei de la ciutadania o més al servei d'uns interessos privats. I que pot ser tant gent de la CUP que aposti per la remunicipalització com gent de Convergència que ho aposti. I ja està, sí, l'última coseta per contextualitzar i una de les eines que podeu fer servir i que nosaltres fem servir
per defensar la gestió pública és que en aquest país la gestió privada i alguns partits han estat molt vinculats, per no dir que quasi han estat la mateixa cosa. I posem diversos exemples. D'entrada, els casos de corrupció. Hi ha 2 casos de corrupció, que és l'EZO i Pokémon, que afecten al PP, però que també afecten a Convergència, bàsicament que és pagament de sobres a canvi de mantenir concessions de gestió pública, de gestió privada i pública en determinats llocs. El segon, finançament legal. Legal entre cometes, perquè ha estat legal però no legítim. De totes les empreses que heu anat sentint els últims temps que han donat diners a Convergència, hi ha Teico, hi ha Sorea, hi ha diversos noms, hi ha Grup Soler que construïen les comissaries dels Mossos. Hi havia una llista molt llarga i us animo que ho mireu. Els de dalt de tot era Agbar. Per tant, en aquest cas la corrupció no ha aparegut, però veurem què passa, perquè van donar molts calés a Convergència. A canvi de què? És el nostre dubte. De fet, estaria molt bé que interpel·leu a Convergència a cada un dels municipis i pregunteu per a què servien els diners que els pagava Agbar. Nosaltres tenim una sospita, però no la diré. L'altre, les portes giratòries. Ho deien els indignats i el 2011 i crec que és simbòlic. Bona part de l'esquerra d'aquest, és a dir, un dels partits que ha estat majoritari, que és Iniciativa per Catalunya, però també Convergència i el PSC, han tingut forts vincles amb Agbar. El conseller d'Agricultura que va privatitzar i que va construir el canal Segarra-Garrigues amb uns sobrecostos impressionants, al cap de pocs anys passava a ser el director del consorci que gestionava el canal Segarra-Garrigues. El director d'Agbar va passar a ser després el director de l'ACA, i Imma Mayol i el conseller Baltasar d'Iniciativa per Catalunya Verds, casualment, quan acaben el seu mandat, acaben a una filial d'Agbar, treballant per una filial d'Agbar. Per tant, on ha estat l'esquerra d'aquest país? I el Partit Socialista igual. Simón, president o director d'Agbar, ve del PSC i ve del PSC de l'àrea metropolitana. Per tant, hi ha hagut moltes portes giratòries entre l'empresa privada, bàsicament Agbar, i diferents partits, en aquest cas no només de dretes, això també va no només de dretes, sinó que també d'esquerres. I ja està, amb això acabo, que si no m'estic allargant molt. Passo la paraula a l'Evi. S'ha de dir que fa goig quan hi ha xerrades d'aquest tipus i la gent respon i ve al... La gent respon i ve als actes i es demostra que hi ha interès als municipis per recuperar un servei essencial com és l'aigua. Faré una primera exposició explicant a veure què és això de l'àrea metropolitana de Barcelona, l'AMB, perquè és una administració recent i desconeguda, que a la CUP pràcticament no la coneixíem fins que no van passar les eleccions del 2015 i van veure que teníem 9 consellers en aquella administració i vam dir, ostres, i això què és, quines competències té i a què es dedica. Aquesta administració es crea el 2010 i té competència en mobilitat, urbanisme, medi ambient i recursos econòmics. Medi ambient principalment es dedica a gestionar aigua i residus. L'àrea metropolitana és una administració de segon nivell, és a dir, els càrrecs no són triats directament per les votacions, per proporció en la votació, sinó que són triats pel ple dels ajuntaments. Té 90 consellers, d'aquests 90 consellers 44 en coalició amb els comuns, amb Entesa i amb Esquerra Republicana. Tot i que a la pràctica podria manar pràcticament sol si volguessin, i això es demostra molt en les polítiques que segueixin. Hi ha un altre factor bastant important, i és que la legislatura passada, que era la primera de l'àrea metropolitana, diguem, l'acord que hi havia de govern era entre el PSC i Convergència. Que aquí en aquesta administració no hi ha pràcticament cap pudor a l'hora de fer pactes. Nosaltres tenim ara mateix 9 consellers, no estem al govern i tampoc la incidència que tenim allà és la que tenim,
però això sí, quan vam veure que entràvem allà, que teníem representació i vam analitzar el nostre programa, els programes del partit que estaven al govern, els programes que tenien els comuns, que la presidència de l'àrea metropolitana és d'Ada Colau, vam veure que un dels factors fonamentals era la municipalització de l'aigua. Llavors, vam estar parlant amb ells, dels municipis que nosaltres teníem a l'alcaldia destacava Ripollet, perquè a Ripollet se l'acabava l'any passat la concessió de l'aigua a Sorea i estaven disposats a iniciar el procés de municipalització. Van començar els primers contactes, juntament amb Ripollet vam detectar que hi havia 3 municipis més, que és Sant Cugat, Corbera i Molins de Rei, que també finalitzaven els contractes, i després estava el cas de Barcelona i els 23 municipis que estan sota l'empresa mixta Aigües de Barcelona. En aquests primers mesos en els que van començar a treballar per Ripollet, van veure que el reglament, que ara explicaré tota l'evolució, però que el reglament de prestació del servei de l'aigua, que és competència de l'àrea metropolitana, estipulava respecte a aquests municipis en els que s'acabava la concessió, era que un cop que s'acabés la concessió, l'Ajuntament, si no la renovava, la competència passava a ser de l'àrea metropolitana del servei del cicle integral de l'aigua, és a dir, quedava absorbida per l'empresa mixta. Era una mena de clàusula que havien incorporat al 2012 per tal que tots els municipis no tinguessin capacitat de municipalitzar. Això va fer saltar la primera de les alarmes, i la segona de les alarmes salta amb una bona notícia, i ara és quan començo a explicar tot el procés que ha arribat a la constitució de l'empresa mixta Aigües de Barcelona, que és on aniria tècnicament Sant Cugat en cas de que no es municipalitzés l'aigua. L'empresa mixta d'Aigües de Barcelona és una empresa que està formada en el 70% per Agbar. Hi ha un 15% que és de Criteria, la Caixa, i l'altre 15% és de l'àrea metropolitana de Barcelona. Per tant, això es pot dir empresa mixta, però la participació pública en aquesta empresa és ínfima i la capacitat de control i de gestió és absolutament nul·la. Aquesta és la primera. Aigües de Barcelona va tenir un benefici empresarial a l'any 2016 de 29 milions d'euros, perquè ens fem una idea de lo que comporta aquesta empresa. Aquesta empresa es constitueix a l'any 2012. Per què es constitueix l'any 2012? A l'any 2009, Agbar, que llavors era la titular del servei d'abastament d'aigua en Barcelona i els altres 22 municipis, inicia un procediment contra un particular per unes factures impagades. Aquest particular va al jutjat i la seva defensa i les seves al·legacions manifesta que Agbar no té títol per exercir, per gestionar l'aigua. Al final, efectivament, no explicaré ara per què no té títol, perquè això ve de l'època dels anys 50, efectivament el jutjat de lo civil que gestiona el cas declara que el particular no ha de pagar la factura perquè no queda acreditat que Agbar tingui títol per realitzar la gestió de l'aigua en aquest municipi i per tant per reclamar la multa. Llavors, aquell any 2010, que és precisament l'any on se funda l'àrea metropolitana de Barcelona com a institució i com a administració pública, salten totes les alarmes i intenten posar alguna mena de solució a aquest caos que hi ha generat. Quina és la solució que
que arriba, no? En la sociovergència en aquest cas, que estava al govern, bueno, pues, se constitueix una empresa mixta en el que no, l'àrea metropolitana tingui algo de control, perquè la sentència que feia referència a que efectivament hi havia una part que hauria de ser pública, però ha dit, sense cap mena de concurs públic, otorguen la resta de la part de l'empresa mixta a Agbar. Això que fa que la competència, els moviments socials interposin querelles, interposin recursos, no? Però la competència d'Agbar també diu que jo vull participar en aquest pastís i també imposo una demanda contra aquest reglament, no? De prestació de servei de l'any 2012. Pues arribem a l'any 2016, al març, i resulta que el Tribunal Superior de Justícia dona la raó a aquestes empreses, no? I dona la raó a tot el que havíem denunciat públicament, que aquesta concessió, aquesta constitució d'aquesta empresa mixta és nul·la. És nul·la de ple dret, manifesta que, entre altres coses, no? Que aquesta concessió no es podia haver fet a dit i, per tant, el reglament aquest de l'any 2012 és nul. Això estem al març, ja ens dirigíem cap a l'any de la constitució dels ajuntaments, per tant ja tots aquells elements de municipalitzar, de remunicipalitzar l'aigua que portaven als programes es podien començar a dur a la pràctica i saltava l'alarma, torno a tancar el parèntesi que havia obert, saltava l'alarma quan surt la sentència perquè l'actuació que du a terme l'àrea metropolitana de Barcelona, el govern de l'àrea metropolitana, arran d'aquesta sentència, és la creació d'una comissió política tècnica mixta, en la que, entre altres, formava part el president de l'àrea metropolitana, el vicepresident executiu de l'àrea metropolitana, el senyor Balmón, alcalde de Cornellà, del PSC, que era el president de l'àrea metropolitana quan es va realitzar la constitució de l'empresa mixta, la cap de contractació de l'àrea metropolitana, que era exactament la mateixa cap de contractació l'any 2012 quan es va constituir l'empresa mixta, el secretari de l'àrea metropolitana, que era el mateix secretari de l'any 2012 quan es va constituir l'empresa mixta, i nosaltres a aquesta comissió li diem la comissió dels llops i les ovelles, perquè es van posar llops a cuidar de les ovelles. Llavors, arran d'aquesta comissió és quan veiem la necessitat d'iniciar una campanya i d'iniciar tot un procés per treure al carrer la municipalització de l'aigua. Quan parlem de la campanya, nosaltres la fèiem pensant bàsicament en dos objectius molt concrets. Un, necessitem la remunicipalització per uns punts que explicaré ara, i dos, la sobirania, sobretot la sobirania local, eliminar aquesta clàusula d'absorció i que cada municipi sigui capaç de decidir, de triar quin mecanisme de gestió vol. Si vol un mecanisme metropolità, formar part del cicle integral de l'aigua metropolità, ja sigui públic o privat, si en un futur se municipalitza, o tenir la seva pròpia empresa municipal, de manera que el control d'aquesta empresa sigui més immediat i sigui més accessible al ciutadà. Sempre diem que el que no volem nosaltres des de la CUP a l'àrea metropolitana és una altra macroempresa llegant, una altra monstre com TMB, en el que sigui fons de sobresous, que sigui fons de personal fora de conveni, que sigui un cementiri d'elefants on els càrrecs polítics envien els seus
a les seves velles glòries a tenir una jubilació feliç i amb uns sous elevadíssims. El que volem és realment remunicipalitzar perquè hi hagi una eina de transformació social. Per això iniciem la campanya amb una sèrie d'objectius. Un és conscienciar la població del dret universal a l'aigua com un dret bàsic. Entenem que tot i que la gent que esteu movent-vos aquí, que hi hagi nucli que l'estem movent, l'aigua no és un tema de debat públic, un tema de debat que interessi molt. Hem vist que l'any 2010-2011 sí que hi havia un cert moviment, aquest moviment va entrar després de ballada, ara apareix que torna a reflotar una mica. La intenció de la campanya era precisament això, recuperar la sensibilització i la mobilització popular cap a la necessitat de garantir aquest dret, difondre els beneficis de la gestió municipal, pressionar els ajuntaments, pressionar el govern de l'àrea metropolitana i denunciar la situació de la gestió privada, com estan fent en actes com aquell. Dir que un dels elements principals i que a Sant Cugat us trobareu, que estem trobant a Ripollet, que estem trobant a tot arreu, són els entrebancs, a Terrassa, són els entrebancs que l'empresa comencen a posar quan senten el rum-rum de la remunicipalització. Això és una tònica, us trobareu i cal tenir-los ben identificats per respondre com tal, com simples entrebancs que posen per no perdre el pastís milionari que significa la gestió d'un dret fonamental. Un és la pressió a tècnics i a càrrecs polítics dient i prometent inversions futures que mai es duen a terme. Un altre diran que giraran els treballadors de l'empresa en contra del procés de remunicipalització, dient que perdran el lloc de treball, que les condicions que tenen ara són millor que les que l'Ajuntament els podrà donar, etc. No, i això ja ho estem trobant aquí, no donar trasllat de les dades necessària per efectuar un control del servei que és funció del municipi, sigui gestió pública o sigui gestió privada, i començarà a reclamar deudes inexistents o amb males lectures de comptador, de manera que es comenci a generar un problema social per part cap a la població. I un altre evident i que du a terme amenaces amb demandes milionàries per tal d'intentar espantar els ajuntaments perquè no continuen aquests processos. Davant de tot això, des de la CUP, el que no volem, i això ho diem molt obertament, és canviar el model de gestió privada per un model de gestió pública simplement per canviar el model de gestió. El que ha de servir aquests processos de remunicipalització de l'aigua per aconseguir que sigui una eina de transformació social, que aquesta remunicipalització serveixi per capgirar la situació en benefici de les classes populars. Per això nosaltres tenim un manifest de 8 punts per lo que hauria de servir el procés de remunicipalització. Un és el control popular, com que ja havia dit el Pau abans, parlant de control social. Nosaltres creiem que al ser l'aigua un bé essencial que afecta la vida de les persones, s'han d'establir mecanismes de manera que totes les classes populars puguin tenir un control real i efectiu de com s'està gestionant això. No només qualsevol ciutadà, sinó també associacions de veïns, entitats que es dediquen al control de l'aigua, que treballen en l'aigua, que treballen en el medi ambient, que puguin tenir una participació directa i no només un mecanisme de participació, sinó de possibilitat d'intervenció en inversions, en determinar quines són les inversions necessàries, en determinar el preu i la necessitat i abast de la prestació de servei. L'aigua per tothom, que no hi hagi cap retallada
de cap tall de servei de subministrament a persona que no tingui capacitat econòmica per pagar-ho. L'aigua és un dret humà i el dret humà no està en funció de la capacitat econòmica que tingui la persona de pagar-ho o no pagar-lo. Absolutament, la municipalització ha de servir per desterrar definitivament aquest tall de subministrament. Unes millors condicions laborals pel treballador, en tant quant que pertany a l'administració pública i el que, a part de l'estabilitat i els convenis del treballador públic, que això suposarà garantir, ha de servir la municipalització per a garantir millors condicions laborals i menor precarietat. Sostenibilitat ecològica. L'aigua no pot ser, els recursos hídrics no pot estar sotmès a la lògica empresarial i a la lògica del benefici, perquè això significaria malbaratar i arribar a una situació d'insostenibilitat dels recursos. Per tant, la remunicipalització ha de poder servir, per exemple, per gravar el preu de l'aigua a segona residència, per gravar l'ús de piscines particulars, per gravar determinades circumstàncies que ara per ara no estan distingides per aquest tram amb la gestió privada. Una aigua de millor qualitat a menor preu, és evident que tots els beneficis, tots els ingressos que s'obtinguin de la quota del rebut de l'aigua han de servir única i íntegrament per millorar el servei i tot el que no sigui millorar el servei, rebaixar el preu. 29 milions d'euros com ha tingut Aigües de Barcelona en l'últim any de beneficis, és una autèntica vergonya els temps que corren. Preservar el dret bàsic i serveis imprescindibles per la vida i mantenir-los al marge de la mercantilització. Transparència, que ja l'ha explicat, els recursos públics i sobretot en aquests tempos preprocés constituent, tempos en què s'estem reclamant sobirania també sobre el territori, sobirania en els recursos hídrics. No pot ser que un país que aspira a constituir-se en un estat tingui els seus recursos més elementals transmesos a empreses privades, a empreses multinacionals, totalment aliena als interessos de la població. Per això, aquests són els punts pels quals creiem. Per això, des de la CUP de l'àrea metropolitana vam iniciar una campanya que ara està agafant nivell nacional, i la campanya la plantejàvem en un triple nivell, una campanya amb accions mediàtiques i de xarxes socials. En aquest sentit vam fer l'acció dels Saneguers, no sé si la recordareu, vam editar uns vídeos, una sèrie de càpsules, perfils a Twitter i dinàmiques de mitjans de comunicació i xarxes socials. Campanya al carrer en el que intentem facilitar la mobilització, promoure la mobilització. En aquest sentit vam donar recolzament i aplaudir la iniciativa de Terrassa de la manifestació que van desenvolupar en la ciutat de Terrassa, que va ser tot un èxit. Vam fer també editar material per enganxar als carrers, banderoles, cartells, etc. I el cicle de xerrades que juntament amb Aigües Vida estem fent al llarg del territori metropolità i de tot el Principat de Catalunya. No sé si arribarem al País Valencià també algun dia. I una altra campanya a nivell institucional, que és presentació de mocions en suport als diferents municipis, en suport a la municipalització. En aquest sentit ja hem presentat 9 mocions que han estat aprovades, entre elles a la ciutat de Barcelona. Es queda pendent el pas de l'àrea metropolitana de Barcelona i per la meva part, amb aquesta alegria de les mocions, esperem que siguin moltes més, acabo i le dono pas a la Núria. Així, diguéssim, més centrals i més puntals que han explicat i ho explicaran
millor que jo, però explicar-s'hi una mica i contextualitzar com estem a Sant Cugat, què hem fet fins ara, perquè nosaltres quan ens vam presentar les eleccions ja ho vam marcar com un punt programàtic cabdal i pel que diguéssim hi dedicaríem molts esforços, i això ha sigut, tot i com m'explicava l'Edi, ens hem trobat bastant amb una paret. Dono una mica de context a Sant Cugat, intentaré anar ràpid, però penso que s'ha de saber que Sant Cugat, diguéssim, perquè estem parlant d'un bé natural i al capdavall un bé escàs, i que sempre s'ha fet gestió d'aquest. Sant Cugat està assentat en un territori que és molt ric a nivell de recursos hídrics i que per tant, diguéssim, històricament s'havia abastat d'una forma bastant fàcil i fluida dels propis recursos hídrics que tenia al seu voltant. Penso que històricament també és interessant saber que aquests recursos estan descentralitzats. Sabeu que a Sant Cugat tenim un terme municipal molt gran i que per tant no té res a veure la gestió de l'aigua a la falda de Collserola que en Barata, gairebé tocant amb Rubí. Per tant, és molt diferent a la gestió i la canalització d'aquesta aigua. També és necessari, és interessant, no és anecdòtic, però jo crec que com a mínim com a llegat de saber que l'aigua va estar municipalitzada, per tant aquí pròpiament parlem de remunicipalització. El 37 es va municipalitzar l'aigua en un ple finals del 37 que es va convèncer la CNT que tenia expropiada, diguéssim, una de les empreses d'abastiment d'aigua, es va municipalitzar totes les empreses privades i van passar a mans públiques. Fet aquest apunt històric, dir-vos que el 74, finalment, a les acaballes del franquisme es fa la concessió a l'empresa Saur, que després passarà a ser Sorea, al 80 i pico la Floresta, fins llavors la Floresta havia funcionat autònomament, i el 2003 Valldoreix també se suma en aquest sistema d'abastament. Així tenim un context en què parlem d'un contracte de cessió d'aigua de 45 anys, que no són pocs, fetes a les acaballes de dictadura i que efectivament nosaltres detectem a principi de la legislatura que s'acaba el 2019. Tenim 500 quilòmetres de xarxa, que no és poc, imagineu-vos en un terme de 50 quilòmetres, com ho deia, 500 quilòmetres de xarxa, que dona abastament a 23.000 habitatges, més o menys. Per què políticament defensem la municipalització? Doncs per molts elements, per moltes qüestions. La defensem pel que deia el company Edi, per les condicions laborals que sabem que es donen a les empreses subcontractades en què prima el benefici i prima repartir dividends. Doncs les condicions laborals sempre són el més afectat en aquesta lògica. Perquè pensem que no només el fet d'establir una lògica mercantil amb un bé que és escàs, sinó establir una lògica clientelar. El que deia l'Edi, si tu l'aigua no hi tens, diguéssim, cap altra lògica posada, que pots consumir, la que pots pagar, ens trobem piscines olímpiques com les que tenim en aquesta ciutat, ens trobem despeses d'aigua completament descomunals, que fins i tot en temps de sequera Sant Cugat va, no sé si us recordeu, rebre un avís bastant seriós per la petjada ecològica i el nivell de despesa d'aigua que té. Per tant, rebentar, per una banda, la lògica clientelar. Tenir consciència que l'aigua no només és un bé comú, sinó que a més és un bé escàs. Per la universalitat d'accés. Nosaltres quan preguntem pels talls de subministrament se'ns explica que bé, que sí, que n'hi ha, però que s'ha d'anar a serveis socials i que llavors els serveis socials quan detecten que el teu cas entren els paràmetres, llavors sí, que li diuen a l'empresa que no et talli l'aigua. Aquest periple administratiu poques persones el passen i en canvi a detalls de subministrament sabem que n'hi ha molts més dels que estan certificats. Per tant, tothom ha de tenir accés a l'aigua, sense condicions cap ni una, i això és l'administració qui se n'ha de fer càrrec. L'altre element que és indispensable, no es pot gestionar un criteri, no es pot gestionar un bé que és comú i que és indispensable per la vida des d'una òptica de generar beneficis, perquè si no estarem acostumats, però si això s'apliqués a l'oxigen, que podria ser, potser algun dia ens ho trobarem, ens esparveraríem, si ho necessitem exactament com l'aigua per viure. Per tant, pensem que és un debat tant de base que és d'espècie gairebé, no és d'esquerres ni de dretes, és de pervivència d'espècie i estratègic a nivell mundial per la seva escassetat. I finalment pel control democràtic que volem tenir de tots els recursos que a nivell municipal necessitem, perquè pensem que tenim coses a dir de la gestió, del manteniment, de com es fan les inversions, de com s'arriba, perquè Can Barata no tenen aigua i en canvi no sé on hi ha jardins tropicals. Pensem que tot això s'ha de poder sotmetre a un criteri col·lectiu.
I finalment, doncs, per això, doncs, per les portes giratòries, per l'opacitat, perquè ho deia el company, va ser el principal donant de Convergència, gairebé 1 milió d'euros, gairebé 1 milió d'euros, va ser el principal donant de Convergència. Com no es pot estar condicionat com a partit polític si un dels teus principals finançadors és el que subministra l'aigua a molts ajuntaments on governes? D'acord, sí, és una insinuació, però és una insinuació amb un calat ètic important, no? Bé, on ens trobem ara? A part del que seria aquesta contextualització. Ens trobem que entrem el 2015 a l'Ajuntament, com sabeu, com a segona força i doncs, amb una, diguéssim, possibilitat numèrica, aritmètica d'intentar dinamitzar una mica l'oposició, és a dir, es trenca amb una hegemonia d'una majoria absoluta convergent que viu durant gairebé 28 anys. El que primer fem, gairebé el primer o el segon ple, el ple de juliol, perquè nosaltres estem molt convençuts de precisament totes les raons que exposaven els companys, de que és assertiu i és beneficiós sí o sí la municipalització de l'aigua, proposem compartir aquesta informació amb tots els membres del consistori, per tant fer una taula d'estudi per la municipalització de l'aigua. Això és el juliol del 2015. Aquesta taula d'estudi ha tingut molt poca fortuna, de fet pròpiament no s'ha reunit mai, no ha estudiat res, no hi ha hagut cap tipus de debat. Se li poden atribuir dues accions. Una acció és la primera reunió per crear la taula, per dir som una taula, vindreu aquests representants, etc. La segona reunió, que és una visita a les infraestructures de Sorea, organitzada efectivament per Sorea, acabada amb un gran pica-pica i de més, i tot un dia en què vam conèixer bàsicament una taula gegant plena de menjar, que ens explicaven els regidors i regidors la bondat, la complexitat, les inversions que han fet, com potabilitzen l'aigua, etc. Per tant, una mica feta pel gerent, en aquest cas del Servei d'Abastament d'Aigua de Sant Cugat, no per un tècnic, i donant-nos una informació que en tot cas per nosaltres va ser de primera mà. Perquè penseu, i això és una qüestió important, que quan tu demanes pels tècnics municipals que porten directament o que entenen més d'això, no hi ha ningú que en sàpiga. O sigui, tenim 500 quilòmetres de canonades sota terra que ens abasten d'aigua que necessitem per viure i no hi ha un treballador municipal que et sàpiga explicar a quan compren l'aigua, com la potabilitzen, com la distribueixen, etc. No hi ha ningú a nivell municipal que t'ho pugui explicar. El que rebem per resposta cada vegada que insistim en que es reuneixi aquesta taula és que l'AMB, això ens ho porta l'AMB, i a l'AMB no governem. És a dir, és una desídia ideològica, estructural, que ens hem enfrontat, diguéssim, fins ara. Hem insistit molt en aquesta taula perquè pensàvem que havia de ser un projecte compartit, que pensàvem que no era tant un posicionament ideològic com una necessitat bàsica, el fet de trencar amb l'opacitat, de recuperar el control directe i que pensàvem que podíem convèncer la resta de grups. Com us deia, la desídia, diguéssim, sistematitzada fins al punt, fins al nivell que nosaltres ens plantegem, parlem amb Ripollet, i ens plantegem fer una intervenció tècnica, demanar una intervenció tècnica al que s'entén per auditoria, d'acord? Que és una auditoria extensa a l'empresa Sorea i al Servei d'Abastament d'Aigua Sant Cugat. Nosaltres, assessorats per Ripollet i amb totes les problemàtiques que s'havien trobat, vam demanar moltíssima informació, balanç hídric, subministrament d'aigua potable, fons de subministrament, l'estat actual de les xarxes, dels dipòsits, instal·lacions efectes al servei, anàlisi de pressió fins i tot, anàlisi de les instal·lacions contra incendis. Vam demanar quantitat d'informació, contingut al caràcter econòmic, el que cal prestar especial atenció, com són els ingressos, de forma indicant els ingressos, les tarifes, com evolucionen aquests ingressos, talls de subministrament, proposta de liquidació i finalització. Un primer d'informació que és necessari quan tu estàs parlant d'una empresa d'aquestes característiques, que subministra tantíssims hectolitres diaris i que té tanta afectació, tenen gairebé 40 treballadors i per tant una infraestructura i unes inversions i de més. Aquesta moció va ser tombada amb l'inestimable col·laboració de, penso que tots els partits polítics menys Iniciativa i Esquerra, si no recordo malament, ho dic de memòria però no m'equivocaria gaire. I el que se'ns va donar per tota resposta és que estàvem esperant una informació de l'AMB. La informació de l'AMB perquè l'AMB es veu que hi ha tothom que sap el que passa a Sant Cugat, estan allà. Nosaltres trucàvem a la nostra gent de l'AMB i dèiem, però de què parlen? I deien, que ben bé no sabem. La informació de l'AMB
consisteix en un dictamen jurídic encarregat doncs, en un despatx d'advocats extern que ens tracta una mica com si fóssim una classe de les tortuguetes de tercer de primària o més petits encara, doncs en què ens explica el que és un contracte de gestió pública-privada. O sigui, nosaltres no sortim de la nostra sorpresa, de la nostra indignació. És a dir, la tècnica d'entorn urbà no té ni idea. No hi ha un tècnic municipal que tingui ni idea. I quan demanem informació ens expliquen, ens donen de forma genèrica, no és que us ho llegiria però no us vull recórrer, què és un contracte de col·laboració pública-privada, quines formes de contracte podíem trobar, podíem fer una empresa pública, podíem fer una empresa... És a dir, cap tipus d'informació requerida per nosaltres. Què passa mentrestant? I això no és un element, diguéssim, menor. Doncs mentrestant passa que Sorea patrocina amb molta part la Festa Major, patrocina tots els esdeveniments esportius que hi ha en aquesta ciutat, patrocina fins i tot pancartes o material, diguéssim, fungible de l'Ajuntament a un nivell molt exagerat. Per tant, ha fet visites amb associacions de veïns per les seves instal·lacions, té xarxes socials en què es dedica a fer pròpiament propaganda de la seva gestió i per tant Sorea sí que s'ho ha pres seriosament i Sorea està dedicant molts milions, parlem de molts milions, en patrocini i neteja de la seva imatge per tal de crear un estat d'opinió favorable a això que dèiem, aquesta cantarella i aquest dogma que la gestió privada és més eficient, que si la gestió pública està plena de gent que va esmorzar 2 hores i mitja seguides i que no sé què, i que és molt més barat perquè, clar, economies d'escala, no sé què, no sé quantos. Quan les mostres de la realitat de les ciutats del nostre entorn, però no només les de l'entorn, sinó les d'Europa en general, demostren que és més eficient quan tens el control directe, quan sobretot, bàsicament, perquè s'entengui, elimines aquesta butxaqueta que s'embutxaca tots aquests milions d'euros, tots aquests beneficis, tots aquests dividends, doncs aquest senyor mitjancer desapareix. I per tant, com a ciutadans recuperem el control directe d'aquest bé, però és que a més evitem que especulin amb l'aigua, bàsicament. Ens trobem a aquest punt. Hem demanat una intervenció tècnica, se'ns ha donat una resposta que ens hem sentit insultats a la nostra intel·ligència i per tant plantegem que en el punt en què estem el que ens queda és la mobilització ciutadana i l'extensió i socialització d'aquest coneixement, perquè ens sembla tan evident, tan fàcil d'entendre i tan lògic que pensem que la mobilització que se'n pugui desprendre, de demanar efectivament que aquest bé torni a control públic i a control ciutadà i a control democràtic, pugui arribar a apretar el partit de govern i els seus aliats circumstancials perquè efectivament puguem emprendre un procés de municipalització. Clar, ens caldrà fer moltes més xerrades, ens caldrà fer molta més difusió, ens caldrà insistir molt per tenir una informació que no tenim. Nosaltres tenim la incidència que tenim, estem a l'oposició i bàsicament el govern té un govern força estable i hermètic amb el qual nosaltres, com sabeu, dialoguem però no tenim punts en comú. Per tant, pensem que serà una batalla força difícil, és cert, però en tot cas, si posem l'accent i posem, diguéssim, tota la força en mobilitzar i en conscienciar un gruix important de la població, el màxim de gent, és tan lògica i és tan de sentit comú i pot ser tan compartible entre tota la gent de Sant Cugat, no només perquè sigui més barat, sinó perquè l'aigua tindrà un control directe, perquè podrem dir sobre l'aigua, perquè hi haurà més manteniment, perquè segurament hi haurà menys pèrdues i segurament podem rebaixar la nostra petjada ecològica. Doncs pensem que aquesta mobilització que s'ha de portar al llarg d'aquest any potser ens pot portar per fortuna que fem un aniversari feliç i del 37 que es va municipalitzar, el 2017 la podem tornar a municipalitzar. En tot cas, xerrades com aquesta i totes les accions que venen per davant. Per mi, si ho veig.